Ei! Ai, soc sènior, però vinc on fire, bro! Que em jubilo el 13 de febrer. Això del bro i quesito i tonteries vàries, això ho aprenc allà on treballo. Soc profe d'institut. I ho trobaré a faltar, Perquè sí, perquè els dies volen. I les cadires també. Sí. Abans era directora de cine independent. Què vol dir? Sense subvencions, sense crèdit i sense calces. Home, sempre em van donar pel sac amb les subvencions, però llavors tens tota la creativitat del món, O sigui, penseu-hi, tal. Tema festes, què vols que et digui? A l'institut en tenim moltes de festes. Per exemple, la festa de quart de graduació de l'ESO, Et venen tots així i totes disfressades com en plan boda. I pel vespre acaben ja borratxos com els de la boda. Per la nit segueix la graduació, sí, però amb tema mami que tu quieres, papi ya tú sabes. Sí. Després tenim les flors que van a primer de batxillerat, fan el viatge de final de curs, a meitat de curs, perquè... I llavors són festes, què us diré jo, clandestines, a les habitacions dels hotels. Uns hotels que ja no tornaran a ser el que eren abans. I el subministre se l'ha de comprar a Endestino, perquè els aeroports els han ben fotut con lo del líquido. Bueno, arribem com sigui a final de curs, que hi ha la festa de Sant Joan. Què passa amb la festa de Sant Joan? Doncs que és quan es posa una nota important al TR. Treball de recerca no, tortura real. Sí? Llavors, els que sempre han fet alguna cosa, o sigui, s'han presentat a la reunió amb la tutora, amb les mans buides, però s'han presentat, desapareixen. Sí, perquè la festa de la rebella, doncs que si es van passar, que no... Els que mai es presentaven també segueixen així, missing. Els que no falten mai, amigues, jo en les classes parlo així en femení, perquè ja s'entiende. Jo dic, no, se va per totes, ja està. No fallen mai els dels forats negres. Mira. Forats negres, aproximació relativista i quàntica del fenomen. Mira, i en anglès. Jo els dic, escolta, jo parlo alemany, per què no fas alemany? Vés-te'n a Múnich, al Max Planck, home, i fes un stage. No, el que jo els diria és, nano, fes-t'ho amb algú, hòstia! I que et passi el calentón del fucking forat negre i ens deixes en pau una mica. És que... forat negre. Ja està. Després tenim les festes de fin de setmana. En plan, tipo rollo litrona, folleteo i pelees. Amb això de les pelees a l'institut ja sempre et ve un quan estàs de guàrdia pels passadissos. Profe, pelea, ven. L'altre. Profe, hay un pollo en tercero A que flipas. Yo de ti iría a verlo. Tu entre el pollo en la pelea i tal, bueno, decideixes. Vas allà, s'estan matant. I tu ja els dius alguna cosa així forta perquè deixin l'acció. Mataos si queréis. Pero yo no aguanto ninguna bronca más de la Cruz Roja. Señora, si los órganos no están enteros no podemos hacer nada. ¿Dónde va usted, señora, con este puré? ¿Manteneu? Los órganos enteros. Tú, ¿qué es un órgano? ¿No? ¿Tú tienes un huevo? ¿Tienes dos? Pues los dos enteros. Los dos pulmones enteros. ¿Sí? Vale. No, y llavors et diu, oh, profe, ¿cómo te pasas? Eres la mejor. I almenys s'han deixat de donar d'hòsties. Bueno, seguimos. Llavors, jo tinc una teoria, les criatures, els adolescents, els joves, plens d'energia, plens de grans, bueno, que sigui. Sempre hi ha una pepa a la família, a les festes de Nadal, de Cap d'Any, de Reis, perquè si no tinguéssim tantes festes els assassinaríem directament, Això no us ho dirà ningú, però jo sí. Cobrem poc, però tenim festes. Doncs sempre hi ha una tieta així, quines ganes tinc que passin les festes per tornar a la rutina. Jo tinc la teoria que això és perquè en aquestes festes els instituts estan tancats i s'han de menjar les criatures amb potatoes. Vale? Vale. I què us diré jo? Bueno, jo em jubilo, inserso. Abans de l'inserso faig això de l'stand-up, per si no m'arriba la pensió.
Vas a un lloc, fots el ridícul, si riuen bé, si no també, ja està. Després vull escriure les meves memòries. Tinc el títol, us dic el títol? Ni de lletres ni de ciències i de sexe ja ni en parlem. No és jo, Claudio. Memòries de Adriano, no. I després vull fer una sèrie, amb mòbil. Tot legal, però zero pressupost. Bueno, jo fer-la no, si la gent jove que vulgui fer i tal, jo coordino aquí, però ho petaríem, això ho petaríem. Sí, és que, bueno, ara cantem conmigo, perquè és que hi ha una cançó, vull així és un final, és que no m'entra això, què vols que et digui? Va, canteu conmigo, va, 5, 6, 7, 8. Si me pregunta a nadie yo le debo, cuando me vaya de aquí nada me llevo. Molt bé, molta sort a tothom, a l'EMAF, a tothom. Adéu.